Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. Gandia és escenari d'una lluita intestina pel control local del Partit Popular. El Teatre Serrano de Gandia acull una funció solidària per a recaptar fons a benefici d'Ucraïna. Els dos aspirants a ser el candidat a l'alcaldia de Gandia, l'actual president local del Partit Popular, Víctor Soler, i el que fou en el seu dia conseller d'Hisenda, Juan Carlos Moragues, que mai no ha afirmat ni negat públicament que vulgui fer-se amb el lloc, podrien arribar a un acord els propers dies per veure qui controla les regnes de la formació. La idea és que no suscite un cisma i ruptura com va passar fa anys amb Rosa Fuster o Fernando Mut, que recordem que van acabar concorrent a les eleccions en sigles que restaren força a les opcions del Partit Popular per aconseguir l'alcaldia de Gandia. Tot i això, aquest acord podria ser finalment un impossible, en tractar tots dos, Soler i Moragues, d'imposar les seues tesis. Segons ha sabut Telesafor, aquestes negociacions entre Soler i Moragues podrien produir-se en les properes hores, encara que el que realment existeix és una pugna per veure qui col·loca més afins seus en llocs clau, amb un president del PP valencià, Carlos Mazón, que va apostar en el seu dia per Soler, mentre que la diputada i secretària del PP de la Comunitat Valenciana, Maria José Català, reforçada després de l'eixida de Pablo Casado de Génova, ho podria fer per Juan Carlos Moragues. El malestar en l'actual direcció local del partit i els seus seguidors és cada vegada més gran, i més quan el passat mes de gener Soler va ser investit com a president local del PP, amb el suport de Moragues. Així, amb un PP local ja armat i des de fa mesos en precampanya electoral, i amb la possibilitat de que ara s'impose des de València un candidat alternatiu, no augura res bo. En qualsevol cas, tal com han indicat fonts consultades per Telesafor, la indefinició sobre el candidat i els seus continus rumors estan regalant novament l'alcaldia al candidat del Partit Socialista. Això sí, aquestes mateixes fonts asseguren que Víctor Soler no es planteja en cap moment liderar una altra formació que no siga les del PP als propers comicis locals. Fa uns quants mesos, quan va començar la invasió d'Ucraïna, es va convertir en notícia de portada. Ara han passat a un segon pla, tot i que són una realitat creixent. Es parlem de refugiats ucraïnesos, que només en el cas de Gandia són un col·lectiu que supera ja el mig miler de persones. Més de 500 persones amb necessitats que cal atendre i amb la por i la incògnita del que passarà amb la resta de les seues famílies i amics que han quedat al seu país, en espera de la resolució del conflicte impulsat per Putin. I el degoteig dels nous nouvinguts continua. Esta mateixa setmana, dos nous nuclis familiars han arribat a la ciutat ducal, amb les facilitats que està donant la Policia Nacional per tramitar tota la documentació, que només 24 hores arreglen tots els papers. En fi, estos són els que tenen la sort de que un país com Espanya es dona acollida. Però ens volem centrar ara en els que no han estat tan afortunats. Precisament per recaptar fons dirigits a nens orfes ucraïnesos que han perdut els seus pares durant la guerra, este proper 14 d'octubre s'ha previst una gala benèfica al Teatre Serrano de Gandia, en què participaran membres del Cor Infantil d'Ucraïna i l'Orfeo Borja. L'acte començarà a les 19:30 hores i l'entrada serà amb un donatiu de 7 euros. Joves talents i nens mestres, a més d'una xiqueta invident que canta meravellosament i que tots seran part d'esta funció solidària. També comptem amb l'Orfeo Borja, que col·labora desinteressadament en aquesta gala. Aquí vull agrair-los públicament la seva participació altruista, que ells van a més també altres grups aniran afegint-se el dia 14, i també tindrem en aquest moment pues la colaboració del Departament de Cultura. En maio firmamos un acuerdo con una ONG, una asociación Ángel de la Fe, que ahora tienen pues más de 100 niños huérfanos que ya se han quedado en este tiempo de la guerra. El vicepresident d'Ucrània, Une Corazones, Andriy Klinenka, i el president de la Càmera de Comerç Hispano-Ucraïnesa, Mikhail Pitroniak, han explicat que la SAFOR és molt solidària i confien a seguir tenint ajuda, ja que el que més cal ara al seu país són aliments, medicaments i roba d'abric. De chicas que no solo cantan, sino que también tocan el piano maravillosamente. Las laureadas y graduadas de concursos ucranianos e internacionales, ganadoras de gran premio, interpretarán para nosotros la legendaria canción que conquistó toda Europa con la canción Stefania.
ayuntamiento y organismos oficiales tienen sus propios problemas con su población autóctona, pero se han volcado mucho con ucranianos y con asociación, y por eso quiero dar las gracias a usted y ayuntamiento y a toda población, a todos amigos que están en, ahora en día más duro para Ucrania, estáis con nosotros. L'Ajuntament de Gandia ha organitzat diversos actes culturals per a celebrar el 9 d'octubre tant a la ciutat com al Grau. En el districte marítim, demà dissabte, hi haurà un homenatge a Jaume I en el centre social Marcel·lí Pérez. La cercavila administrada per la colla de dolçainers i tabaleters arrencarà a les 10:30 hores des d'aquest edifici per arribar al monolí del carrer La Nau, on s'interpretarà l'himne de la Comunitat Valenciana. Ja el diumenge, dia 9 d'octubre, a les 10:30 hores, hi haurà un acte cívic homenatge a Jaume I al pati d'armes del Palau Ducal. Participaran la banda Cercle Musical de Beniopo, el Consell de la Infància de Gandia, l'Escola del Teatre Serrano i el grup de dansa Rebombori. Mentrestant, en la plaça Escola Pia, a les 10:30 hores, es disputarà el 4 Trofeu de Raspall Femení Ciutat de Gandia, una competició que enfrontarà els 4 millors equips femenins de la modalitat de raspall. La música arribarà a les 11:30 hores al Jardí de la Casa de la Marquesa amb un concert extraordinari de l'Associació Artístico-Musical Sant Francesc de Borja, mentre que a les 13:30 hores se celebrarà l'encontre de bandes 9 d'octubre, una cercavila pel centre de la ciutat de les bandes de l'Associació Artístico-Musical Sant Francesc de Borja i el Centre Musical de Beniopa, que conclourà en la plaça Major, on s'interpretarà l'himne de la Comunitat Valenciana i l'himne de Gandia del mestre Salvador Gea. Des del Departament de Turisme s'ha organitzat per avui, si el temps ho permet, la planta d'una falla a la platja de Gandia, enfront de la colònia Ducal. La finalitat és donar a conèixer aquestes falles entre els turistes que es puguen visitar aquest pont. La idea va sorgir l'any passat quan, durant la celebració del 75 aniversari de la Federació de Falles, es va plantar una falla en el passeig marítim de Gandia. L'acte de la crema va concentrar a nombrosos turistes que visitaven Gandia per aquestes dates. Davant d'aquest èxit, el Departament de Turisme de Gandia ha volgut repetir l'experiència enguany, una iniciativa que el president de la Federació de Falles, Telmo Gandia, valorava molt positivament als micròfons de Ràdio Gandia. El regidor de Turisme, Vicent Mascarell, explicava que és una manera de celebrar el Dia dels Valencians i intentar que els turistes visquen d'alguna forma les falles i els servisca de reclam perquè tornen a Gandia durant les falles. La falla estarà dedicada a la figura dels Borja a motiu de l'any jubilar que acaben de tancar. El monument romandrà plantat fins al dimarts 11 d'octubre, quan es procedirà a la seva a crema. A les 21 hores es dispararà una mascleta nocturna i a continuació es cremarà el monument. L'artista Antoni Durà Melis, premi a la trajectòria cultural de Foment Gandia. Així ho ha decidit el jurat d'estos reconeixements i que ha fet públic aquest matí el president de Foment, Joaquim Barber, i els presidents de les àrees de Cultura i Social, Pasqual Molina i Rafael Durà, respectivament. El reconegut artista aconsegueix el guardó de la 6a edició, un premi que es concedeix des de 2017 a una persona o entitat de la comarca de la Safor per la seva trajectòria. L'elecció, que ha sigut per unanimitat del jurat, posa en valor la seva faceta artística, no sols com a pintor, sinó també en el camp del disseny gràfic i la creació d'espais escènics. El president de Foment, Joaquim Barber, ha recordat que es tracta d'un premi honorífic que Antoni Durà rebrà en un acte que es celebrarà el pròxim 8 de novembre. Enguany, per unanimitat, la Junta otorga el premi al senyor en Antoni Durà Melis. El premi del guanyador serà lliurat el dia 8 de novembre, en un acte creat ex profes, en el qual s'ajuntarà tota la unitat, tota la comunitat, diguem, cultural de Gandia, política. És un premi totalment honorífic, en el qual, diguem, s'otorga a una persona que té una dilatada, diguem, per la seva professió, una dilatada experiència cultural. El president de l'àrea cultural, Pasqual Molina, ha argumentat molts desmèrits d'Antoni Durà, però ha ressaltat la seva vinculació amb Foment. De fet, l'artista ha sigut el creador del logotip del centenari de l'entitat, que se celebrarà a l'abril del pròxim any. Antoni Durà és una persona per a nosaltres important perquè és un home de la casa. Son pare va ser president de Foment, el tenen vostès ahir en aquest quadre, durant dos etapes, i inclús va ser el president de Foment en el 50 aniversari de l'entitat. El seu germà és el vicepresident de l'àrea de Cultura i li hem d'agrair, entre altres coses, ja ha sigut l'encarregat de fer el cartell que tenen vostès així darrere, que anuncia el centenari de Foment, que es complirà el proper dia 4 d'abril.
Festa per la vida. Així qualifica la cita amb l'arran càncer la presidenta en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Maribel Codina. Serà diumenge 23 amb la plaça Prado com a punt d'eixida i arribada del que l'organització espera siga una marea rosa, ja que aquest és el color de les samarretes que portaran les persones que hi participen. Una marea rosa per la investigació sobre el càncer. Els diners recaptats en aquesta cita aniran destinats a aquesta investigació fonamental per a lluitar contra la malaltia. La carrera eixirà a les 11 hores d'aquest diumenge 23 i la recollida de dorsals i samarretes serà durant els dos dies anteriors, divendres per la vesprada i dissabte, tant pel matí com per la vesprada, en la plaça Escoles Pies. Este año tenemos planteadas más de 100 pruebas, 100 y poquitas. Estamos actualmente llegando a las 70 pruebas que se han realizado y estamos ya prácticamente en el mes de octubre. Ajá. Es verdad que falta Gandía, falta Valencia, que son pruebas, la Hoyería también, son pruebas bastante importantes. Y bueno, y hasta el momento estamos con más de 33.000, más de 40.000 participantes. Estamos alrededor de los 190.000 euros. Tota la gent que tenim alrededor de la Safor, inclús de la Ribera, també venen, perquè la gent és solidària. Ah. És solidària perquè sap que arriba, que 5 euros del dorsal són íntegres per a la investigació. Ah. I és fonamental tots lluitar contra el càncer. Podran veure esta Festa per la Vida en directe a Telesafor. Recorden, diumenge 23, connectarem en directe a partir de les 10:30 per a fer-los partícips de tot el que passe en la RAN Càncer Gandia, amb totes les imatges en la millor qualitat HD i amb entrevistes. Ternaiz ha patrocinado el informativo de Telesafor.